La veritat que després de tant de temps s'agraeix per estar amb els peus en terra, per sí. descansar un poc. Sí. Però bueno, ha anat bé, o no? Vosaltres sí. què penseu? La teva evolució en sis immersions ha estat de cada vegada millor. És evident que hi ha molt a millorar, però ho ha fet molt bé. Hem estat poc temps, però bueno. Hem estat poc temps, ha estat intens, has començat metro a metro, però en el final has arribat en els 16 metres, que ha estat més de lo que jo esperava, sincerament, i ho ha fet molt bé. Estic content. Ho ha fet molt bé. Ara, la modalitat de només aletes ha estat un poc més així, eh? És més complicat, la tècnica és més complicada, però per això són els entrenaments de setmana a setmana o de dia a dia per anar millorant i perfilant la tècnica. I xerrant de tècnica, vosaltres dos, bueno, tu ets campiona de 2021 de Balears, Norbera? Sí, exacto, en apnea dinàmica sin aletas. Es lo que me gusta más en el entreno de piscina. ¿Cuántos metros vas a hacer? Vale, ahora he mejorado un poco, pero este año he hecho 76 metros sin aletas. Y no, si la modalidad era en piscina, supongo que lo habéis anat en horizontal, ¿no? Pero era una piscina fonda. No, no es una piscina fonda, que aquí no tenemos ninguna de estos, pues se entrena en piscinas normales, piscinas municipales que tienen unos 25 metros de longitud. ¿Y qué se siente? Quina és l'emoció quan guanyes? Bueno, te anima más de entrenar más, porque claro, cada vez cuando sales así, ya ves que hay más gente que quieren entrenar. Claro. Y sabes que no es fácil de competir el año que viene en las mismas... Tens la necessitat de queixer de millorar, exacto. Per superar-te. I tu vas quedar tercer, no era hora. Sí, jo vaig quedar tercer en la modalitat estàtica, que és aguantar la respiració totalment relaxat de dins la piscina. Aquest any, 2022, vaig fer 4.06. I ara t'entrenes per l'any que ve tornaria? O...? Sí, me vaig entrenant dia a dia, anant forçant un poc més dins la nostra seguretat, amb ganes de la següent competició, per el següent campionat, i tornar a revalidar almenys el meu tercer puesto.